Hola, soc Laira, espero que us hagi agradat la meva adaptació. L'he volgut fer precisament aquesta setmana perquè Netflix estrena la pel·lícula de Sailor Moon. Bé, yupi! Bueno, coses d'aquestes que passen que no hi és en català. Ja estem acostumats i això no hauria de ser així. Així que ens toca tocar-li els nassos a Netflix, subscriviu-vos al meu canal i compartiu el meu vídeo perquè la gent sàpiga que volem anime en català. Hi haurà més covers, així que ens veiem aviat.